entusiasme, jo a mi mateix no m'aplaudeixo així. Us ho sé. Primer dir-vos que si jo hagués sabut cantar com vosaltres, hauria fet carrer. Després veure joventut i veterania i, a més, aquesta diferència de sons, és magnífic, ho feu, sona magnífic allà dalt. Moltes felicitats i continuar. És un gran esforç. A més, voldria, ara ja fes de polític, però no ho dic sincerament. Darrere d'expressions com aquesta, sovint hi ha l'esforç i el risc d'una gent. Els altres aquí més, jo crec que es mereixen una presència. Gràcies per millorar-me tant. De fet, fantàstic. Moltes, moltes gràcies. Sincerament, hi ha molt esforç aquí darrere, molta feina, evidentment, però hi ha una cosa que no es pot valorar, que és el talent. Molt